Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Modificació urbanística per a permetre nous hotels a la platja de Gandia. Desmantellada una plantació de marihuana amb més de 500 plantes a oliva. Breguard comença les seues festes patronals. Mesura urbanística pionera per a permetre un nou hotel a la platja de Gandia que podria arribar fins a les 16 altures. L'Ajuntament de Gandia obre així la porta a una modificació urbanística de vanguarda a la ciutat, un pla de reforma interior que possibilitarà la construcció d'un nou hotel a la platja de Gandia i altres més instal·lacions d'aquest tipus. En concret, es tracta d'una parcel·la en la qual estava prevista un ús residencial amb l'edificació d'apartaments, però el consistori restringeix este ús privatiu dels propietaris per a donar-los la possibilitat de construir un hotel en el seu lloc. Per a que la rendibilitat de l'operació estiga garantida, en un solar de tot just 700 metres quadrats, el regidor d'Urbanisme, Vicent Mascarell, ha explicat que fins i tot es podria superar el màxim de 12 altures permeses en l'actualitat fins a arribar a les 16. Això és una prova pilot, no, o sea, és un disseny que el que podria ser. Hem fet un estudi inicial en el qual, a través d'un pla de reforma interior, l'instrument urbanístic comúment conegut com a PRI, podem donar-li les altures que siguin necessàries per a fer viable l'ús hoteler de la mateixa. És el PRI que ara aplicarem en aquesta parcel·la, en una parcel·la que pense que pot ser també emblemàtica, però on està ubicada, està a una de les entrades de la nostra ciutat, pues, este és un model de per on podria ser. Una modificació com esta també es podria arribar a aplicar en algun altre solar de la desena de parcel·les que queden lliures per edificar a la platja de Gandia. En qualsevol cas, els propietaris d'este solar situat entre els carrers Illes Canàries i l'Olm veuen amb bons ulls este canvi urbanístic. Però efectivament som conscients que les característiques de la parcel·la per a donar-li un cert atractiu al model turístic i que siga viable, ha de tindre un mínim d'entre per a que un edifici hoteler siga rentable en termes econòmics, doncs diuen que ha de tindre aproximadament un centenar d'habitacions i ahir de la necessitat de que siga l'element de més altures un element que el faci doncs, productiu i rentable. La Guàrdia Civil de València ha detingut a 3 persones, 2 homes i una dona, i ha desmantellat una plantació de marihuana establida en un habitatge d'una urbanització d'Oliva. La investigació de l'operació denominada Wet Gross va començar el mes de juny passat en tindre indicis els agents que en zones aïllades del nucli urbà d'Oliva podien existir immobles tipus xalet, llogats a persones estrangeres i en interior dels quals s'estarien elaborant substàncies estupefaents. Els agents van donar amb l'habitatge en l'interior del qual s'estaven realitzant les activitats il·lícites, ja que van detectar un elevat consum d'electricitat que no es corresponia amb el real per a aquesta mena d'immobles. Amb el permís judicial, la Guàrdia Civil registrava l'habitatge i es confiscava 18 kg de cabdells secs, disposats ja per a la seva distribució, 517 plantes de marihuana en estat avançat de floració, jardineres preparades per a una nova plantació, així com nombrosa maquinària per a l'elaboració d'aquesta mena de substàncies. Cal destacar que els detinguts havien instal·lat un circuit tancat de videovigilància en entrada a l'habitatge per a detectar qualsevol operatiu policial o bolcada de droga. A més, comptaven a l'interior amb 2 gossos de raça potencialment perillosa que alertaven de la presència de qualsevol persona que volguera accedir a l'interior del recinte. Els detinguts són de nacionalitats cubana, montenegrina i sèrbia. Se'ls imputen els delictes d'atemptat contra la salut pública i defraudació de fluid elèctric. Els jutjats de Gandia han decretat l'ingrés a la presó d'aquestes 3 persones. Sí.
La Col·legiata de Gandia ha preparat un any més les festes en honor a Sant Francesc de Borja. El novenari, la missa major o la processó són els actes centrals que enguany venen amb algunes novetats. D'aquesta manera, el Cabildo Col·legial, juntament amb els rectors, pretenen continuar potenciant la devoció al Sant Patró de la ciutat ducal. Com a principal novetat, la processó en honor a Sant Francesc de Borja, prevista per al dilluns 2 d'octubre, comptarà per primera vegada en la història amb balls regionals. Després de realitzar les pertinents oracions en les tres parades que realitza aquesta processó, Palau Ducal, Escolapia i Reial Monestir de Santa Clara, l'associació Rebombori i Balls del Corpus de Gandia han preparat tres balls que ennobliran la celebració. Tancant la comitiva, com sempre, estarà la UAM Sant Francesc de Borja, acompanyant tant les seues notes musicals de processó. Cal destacar que del 22 al 30 de setembre se celebrarà el novenari en honor a Sant Francesc de Borja. Durant 9 dies, la Col·legiata de Gandia acollirà oracions, eucaristies i predicacions que giraran entorn a la figura de Sant Francesc de Borja. A les 10:30 d'este matí, la banda del Tio de la Porra i un grup de pedacets han eixit des de la plaça enfront de l'Ajuntament per anunciar l'inici de les festes majors de Bellreguard. Es tracta de dos personatges tradicionals del municipi que han recorregut els carrers de la localitat acompanyats del so dels tambors i de les xirimites. El seu so també ha arribat fins a les aules dels centres educatius, una visita que el Tio de la Porra porta anys sense pedres. Que jo sàpiga, jo devia parar almenys 50 anys. Pues ara, així d'ací, com els xiquets d'escola i avui acaben l'escola, anem passant d'escola en escola en escola, pegant la volta al poble i ja està, i després per casa. Anunciar la festa, avui es comencen les festes, avui. Tot i que el Tio de la Porra és ja una tradició a Bellreguard, abans que arribar al municipi, un grup de pedacets ja visitava els centres educatius. Este personatge veix trossos de tela de colors i sosté una granera. Esta vesprada també desfilen durant la disbauxa dels pedacets, una proposta escènica creada per la companyia valenciana Teatro de lo Inestable. És un personatge burlesc, gamberro, que va a centres escolars a traure a les xiquetes i als xiquets de les aules. I així n'ha donat per iniciar en les festes del poble. Però el personatge singular d'ací és pedacets. El Tio de Porra ja és compartit en altres pobles. Esta vesprà fa una desfilada, però ja teatralitzada en actors i actrius més professionals, però la popular és aquesta. Després de la marxa, sobre les 12, des de la plaça de l'Ajuntament, un alumne del col·legi Gregori Mayans i Siscar ha pronunciat el pregó de festes. La jornada d'avui també inclou diversos actes de la programació festiva, com el concurs de paelles, la cavalcada de disfresses o el correfocs a càrrec de la colla Timoni. Tenim el primer acte per a donar l'inici a les festes del nostre poble, amb el Tio de la Porra, amb els pedacets. És un acte molt significatiu en el nostre poble, és molt històric i la veritat que molt contents i desitjant ja començar les nostres festes. Pues després d'aquest acte tenim el pregó, que el donarà un xiquet o una xiqueta de l'escola de Gregori Mayans i a continuació ja donarem l'eixida a les disfresses, als balls i un poquet d'activitats per a que tothom ho puga gaudir. I demà també tindrà lloc el tradicional pregó de la festivitat de Moros i Cristians. Recorden que l'acte de l'entrada serà este dissabte a les 18:30 hores des del carrer Sant Roc fins a l'Avinguda de la Mar. Una desfilada que podran veure en directe en Telesafor. Fira Mercat Gandia acull este cap de setmana outlet calçat i complements. La regidora de Polítiques Econòmiques i Comerç, Elena Moncho, ha presentat esta quarta edició de Fira Mercat que celebrarà este cap de setmana. S'inaugurarà el divendres a les 12 hores i el seu horari serà de divendres i dissabte de 11 a 14 hores i per la vesprada de 18 a 21 hores. Es tracta d'una fira molt demandada pels comerciants, igual que la d'Outlet Moda. Les persones que la visiten podran gaudir de grans descomptes en productes de primera qualitat. En total seran 14 els expositors que oferiran sabates i complements per a home, dona i xiquets, un espai on es reuneixen marques de tota la Safor per a exposar les seues millors promocions.
Isis Rally, al polígon de Palma de Gandía, patrocina els esports. Les instal·lacions d'Oliva Nova Beach and Golf Hotel són les escollides per la selecció espanyola femenina absoluta de futbol per a que realitzi la concentració prèvia als propers partits de la Nations League front a Suècia i front a Suïssa, dos partits que comencen a disputar-se este mateix divendres i que són de màxima importància per al combinat nacional en categoria femenina. Des de primera hora del dia d'ahir, diverses jugadores van començar a arribar a les instal·lacions d'Oliva Nova per a fer eixa concentració i així preparar de la forma més òptima possible els propers partits del combinat nacional. Les primeres jugadores en aterrar a Oliva Nova van ser les jugadores de l'Atleti de Madrid i del Real Madrid, que viatjaven junt a la seleccionadora. També, després d'elles, les valencianes Méndez i Salom, que anaven directament, i finalment també les jugadores catalanes arribaven fins a les instal·lacions d'un complex d'Oliva Nova que estava replet de mitjans de comunicació degut a tot l'ocorregut en les últimes hores en les jugadores de la selecció i amb la Real Federació Espanyola de Futbol. Esperem, evidentment, també, que tot es solucione i que les instal·lacions del complex de la comarca de la Safor siguin òptimes per a la preparació de dos partits tan importants de cara a la Nations League. A més, també, les instal·lacions d'Oliva Nova van a ser seu de dos partits de futbol femení entre el Llevant Unió Esportiva i el Villarreal en categoria infantil i també amb els combinats de tercera divisió dels dos conjunts valencians. Per una banda, el Villarreal B i el Llevant Unió Esportiva C, els dos que estan en la categoria de bronze de futbol femení nacional. Isis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertits en cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.